Les juntes de tractament de les presons de Lledoners, Barràs i de Puig de les Basses han proposat concedir el tercer grau als nou líders independentistes que estan empresonats. Això vol dir que només haurien de tornar al centre penitenciari per dormir. És una decisió que s'ha pres per unanimitat i que ara ha d'aprovar la Generalitat. Isabel Palacios. Mirarem de recuperar la connexió amb la nostra companya, amb la Isabel Palacios. Si us sembla, us oferim tot seguit les declaracions que feia explicant justament tot això Amand Calderó, el secretari de les Juntes de Tractament. Les hem disposat així, totes alhora, perquè cal protegir els treballadors de la Generalitat de Catalunya de possibles amenaces i coaccions. No té cap dubte raonable que si depengués de la Generalitat mai haurien entrat a cap presó. Cap convicció personal. Aquesta decisió de les presons ha estat, però, durament criticada per Ciutadans, que ha demanat ja la compareixença de la consellera de Justícia, també del secretari de Mesures Penals. La formació taronja considera que darrere de la petició del tercer grau hi ha Torra, Junqueras i Capella. Esto no ha sido una decisión judicial. Ha sido una decisión tomada por Junqueras, por Torra y por la señora Capella, que han decidido liberar poner en tercer grado a los políticos presos. No puede haber políticos presos que tengan privilegios sobre el resto de la población penitenciaria. Més reaccions, en aquest cas a través de les xarxes socials. El president de la Generalitat, via Twitter, que ha demanat la llibertat dels líders independentistes. Quim Torra manté que no haurien d'haver entrat mai a presó. Petició a la que s'ha sumat la portaveu d'Esquerra, Marta Vilalta, que veu aquest tercer grau com un avenç. Bé, ara sí, sembla que podem recuperar la connexió amb la nostra companya, amb la Isabel Palacios. Dèiem, Isabel, que aquesta decisió de les juntes de presons, en qualsevol cas, l'ha d'aprovar en última instància la Generalitat. Exacte. Ara la Generalitat té un termini màxim de 2 mesos per decidir si valida o no valida la proposta. En cas que concedís aquest tercer grau, seria d'aplicació immediata. És aleshores quan coneixeríem en quines condicions. Si és un tercer grau dels habituals, és a dir, que els presos van a dormir a presó de dilluns a divendres, o si és més flexible. També coneixeríem aleshores si continuen a les mateixes presons o bé van, per exemple, a centres oberts. En tot cas, la decisió que prengui la Generalitat es pot recórrer. En primera instància, el jutjat de vigilància penitenciària i, en última instància, l'última paraula la tindria el tribunal sentenciador, que és el Tribunal Suprem. Això sí, aquesta decisió, encara que hi hagi recurs, no paralitzaria l'execució.